hi ha que demonitzar la publicitat institucional. Aquesta n'hi ha que dir que compleix un paper imprescindible a l'hora d'informar a la ciutadania o a l'hora de conscienciar a la societat sobre determinades qüestions. Qui no se'n recorda, per exemple, del famós Póntelo, Pónselo, que va ser una magnífica campanya en la lluita contra la sida. Qui no se'n recorda de Si bebes no conduzcas, de la DGT, o el Si te pasas te lo pierdes, per a que no... contra les drogues. Això és absolutament necessari, són campanyes de sensibilització que es fan des de les institucions i que evidentment hi haurà que continuar fent. Ara bé, aquest no sol ser el cas quan és el Partit Popular el que governa i menys quan és el Partit Popular en la Generalitat Valenciana, on s'ha confós la publicitat institucional en la propaganda partidista. Al País Valencià porten vostès, el Partit Popular, molts anys gastant-se, malbaratant els diners dels contribuents en publicitat enganyosa, amb la que pretenen vendre a l'opinió pública una gestió que és falsa. Pretenen convèncer a la gent que fan allò que en realitat no fan. De fet, han substituït els centres de salut i els hospitals per una immensa tanca publicitària en un terreny on ni tan sols s'ha posat la primera pedra. Els nous centres escolars no existeixen més que en el cap o en els somnis del senyor Fontdemora o en els anuncis a la premsa, i el Plan Confiança en molts pobles només se coneix per la publicitat que s'ha fet del Plan Confiança, però no per les obres o les infraestructures que no han arribat. Ara bé, no ha sigut el senyor Camps pioner en això de la propaganda institucional. Cal recordar que ja en temps de Zaplana, quan Zaplana estava al Palau de la Generalitat i Aznar a la Moncloa, hi havia un anunci a Canal 9 on ja apareixia l'AVE Madrid-València. De fet, es conta que va haver molta gent que va cridar a Renfe per demanar bitllets d'eixe AVE Madrid-València que havien vist en Canal 9. És a dir, que no són nous en això. Però ni el senyor Camps ni Zaplana li arriben a la sola de la sabata al millor publicista del País Valencià, al senyor Blasco, que n'hi ha que dir que és un dels mèrits que li han permès una llarga trajectòria en el Consell. De fet, l'última idea brillant amb la que ens ha deleitat ha sigut la de destinar el 1% dels diners de les subvencions de les ONGs a propaganda institucional en comptes de cooperació al desenvolupament. Igualment indignats els 16 milions d'euros per a posar publicitat en els avions per a promocionar la marca Comunitat Valenciana, amb la palmereta i tot, però, clar, evidentment, amb lo deteriorada que està la imatge del País Valencià, amb Gürtel, amb Fabra, amb Camps, amb Brugal, pues recuperar la imatge de la Comunitat Valenciana evidentment és impossible, no cal per tant que es gasten ni un euro en això. I és veritat que les campanyes electorals amb diners de tots els ciutadans i ciutadanes del País Valencià i camuflades darrere del logo de la Generalitat Valenciana han donat per a molt, ja ho recordava abans el senyor Mata, han donat per a molt, han donat per a que Orange Market i el Bigotes també participen de tot això. En aquest cas el logo era el de la Diputació de Castelló. Els diners que es van butxacar a Orange Market van ser 35.000 euros només per fer d'intermediari entre la Diputació de Castelló i Canal 9 per a posar la publicitat institucional. Bé, la llei de publicitat institucional de 2003 deia que la publicitat institucional ha de ser veraç, és a dir, que no es poden dir mentires, que no se poden gastar els diners de ciutadans i ciutadanes en dir mentires, que no es poden gastar els diners de ciutadans i ciutadanes del País Valencià en dir, en un anunci com este, per a dir que s'han construït 365 centres escolars, quan la realitat són de 7.000 alumnes estudiant en més de 800 barracons. I aquesta és la realitat. Que no es poden fer campanyes com aquella que van fer quan estàvem a les portes de les eleccions del 2007, que dia veo bienestar i dia que les persones amb discapacitat tenen més oportunitats, quan la realitat és una altra. I jo, per parlar de lo que més conec, que és Castelló, quan la realitat és que en Castelló, en tota la província, no n'hi ha ni una sola vivenda tutelada per a discapacitats gestionada per l'IVADIS. Ni una sola gestionada per l'IVADIS. Així que lo de veo bienestar i veo oportunitats, jo crec que és més bé dir una mentida. I no es poden gastar milers d'euros en un cartell com aquest, des que és paregut al que ha tret el senyor Mata, el de Som Eficàcia. Perquè això ni informa, ni consciència, ni res de res. Això és autobombo, propaganda i és absolutament autocomplaent. Això és propaganda. I en això s'estan gastant vostès els diners dels valencians i valencianes. I tampoc, evidentment, es poden fer tasques enormes dient
Construyendo Salut, com aquesta que van fer, dient que anaven a fer 17 hospitals quan jo em poso a comptar i no me n'hi fem més de 5. Per tant, evidentment, és més necessari que mai aquesta comissió coordinadora de publicitat institucional, és urgent, han passat ja 7 anys i per tant apoyarem aquesta moció. Gràcies. Moltes gràcies.